Hi havia una vegada un moliner que va deixar com a única herència als seus 3 fills el seu molí, un ase i el seu gat. El repartiment va ser ben senzill. No es va necessitar cridar ni a l'advocat ni al notari, ja que haurien consumit tot el poble patrimoni. El més gran va rebre el molí, el segon es va quedar amb l'ase i el menor li va tocar només el gat. Aquest es lamentava de la seva pobra herència. «Germans», deia, «podreu guanyar-vos la vida treballant junts, però respecte a mi, després de menjar-me el meu gat i de fer-me un màniguet amb la seva pell, moriré de gana». El gat, que l'escoltava aquestes paraules però es feia el desentès, li va dir en to seriós i pausat: «No heu d'entristir-vos, senyor meu. No heu de fer res més que proporcionar-me una bossa i un parell de botes per caminar entre els matolls i veureu que la vostra herència no és tan pobra com penseu». Tot i que l'amo del gat no tenia gaire il·lusions sobre això, l'havia vist donant tantes mostres d'agilitat per a caçar rates i ratolins com ara penjant-se dels peus o d'amagar-se a la farina per fer-se el mort, que no va desesperar el veure l'auxiliat per ell en la seva misèria. Quan el gat va tenir el que demanava, es va calçar les botes i, ficant-se la bossa al coll, va subjectar els cordills d'aquestes amb les 2 potes davanteres i es va dirigir a un camp on hi havia molts conills. Va posar sego i herbes en el seu sac i, tombant-se a terra com si fos mort, va esperar que algun conillet, poc coneixedor encara de les astúcies d'aquest món, vingués a ficar el seu morro a la bossa per penjar el que havia dins. Encara no s'havia tombat del tot quan es va veure satisfet. Un conillet babau es va ficar al sac i en el mestre gat, tirant dels cordills, el va tancar i el va matar sense misericòrdia. Molt content amb la seva presa, va anar a veure el rei i va demanar parlar amb ell. El va fer pujar a l'habitació de sa majestat, on, tot entrant, va fer-li una gran reverència i li va dir: «Vet aquí, majestat, un conill de camp que el senyor marquès de Carabàs», era el nom que havia inventat pel seu amo, «m'ha encarregat obsequiar-lo de part seva». «Digueu-li al teu amo», va respondre el rei, «que li dono les gràcies i m'agraden molt». En una altra ocasió, es va amagar en un camp de blat, deixant sempre el seu sac obert, i quan entraren 2 perdius, va estirar dels cordills i va caçar les 2. Va anar de seguit a oferir-les al rei, tal com havia fet amb el conill del camp. El rei va rebre també complagut les 2 perdius i va ordenar que li donessin alguna cosa per beure. El gat va continuar així durant 2 o 3 mesos, portar-li de tant en tant al rei productes de casa del seu amo. Un dia va saber que el rei aniria a passejar per la vora del riu amb la seva filla, la més bonica princesa del món, i li va dir al seu amo: «Si voleu el meu consell, la vostra fortuna està feta. No teniu més que banyar-nos al riu en el lloc que us mostraré i seguidament jo faré la resta». El marquès de Carabàs va fer el que el seu gat li va aconsellar, sense saber ben bé de què serviria. Mentre s'estava banyant, el rei va passar per allà i el gat es va posar a cridar amb totes les seves forces: «Socors! Socors! El senyor marquès de Carabàs s'està ofegant!» En sentir el crit, el rei va treure el cap per la porta del carruatge i, reconeixent el gat que tantes vegades li havia portat caça, va ordenar als seus guàrdies que ràpidament acudissin a socórrer el marquès de Carabàs. Mentre treien del riu al pobre marquès, el seu gat s'apropà al seu carruatge i li va dir al rei que mentre el seu amo s'estava banyant, uns lladres s'havien endut les seves robes tot i haver cridat al lladre amb totes les seues forces. La veritat era que el gat les havia amagat sota una pedra enorme. El rei va ordenar d'immediat als encarregats del seu guarda-roba que anessin a buscar algunes de les seves més belles vestidures pel senyor marquès de Carabàs. El rei li va prestar 1000 d'atencions i com el bonic vestit que li acabaven de donar realçava la seva figura, ja que era fornit i ben format, la filla del rei el va trobar molt al seu gust. Va ser suficient que el marquès de Carabàs li dirigís 2 o 3 mirades sumament respectuoses i una mica tendres, i ella es va quedar bojament enamorada. El rei va demanar que pugés al seu carruatge i l'acompanyés durant el viatge. El gat, encantat en veure que el seu projecte començava a donar resultats, es va avançar i trobant uns grangers que segaven un prat, els va dir:
Bons segadors, si no dieu al rei que el prat que esteu segant és del marquès de Carabàs, us faré miques. Per descomptat que el rei va preguntar als segadors de qui era aquell prat que estaven segant. «És del senyor marquès de Carabàs», va dir una sola veu, ja que les amenaces del gat els havien espantat. «Teniu aquí una magnífica possessió», va dir el rei al marquès de Carabàs. «Mireu, majestat, és una terra que no deixa de produir amb abundància cada any». El mestre gat, que anava sempre davant, va trobar uns camperols que recol·lectaven i els va dir: «Bona gent que esteu recol·lectant, si no dieu que tots aquests camps pertanyen al marquès de Carabàs, us faré miques». El rei, que va passar moments després, va voler saber de qui pertanyien els camps que veia. «Són del senyor marquès de Carabàs», va contestar els camperols, i el rei, novament, es va alegrar amb el marquès. El gat, que anava davant del carruatge, deia sempre el mateix a tothom que hi trobava, i el rei estava molt admirat amb les riqueses del senyor marquès de Carabàs. El mestre gat va arribar finalment amb un bonic castell, l'amo del qual era un ogre, el més ric que mai s'hagués vist, doncs totes les terres per on havien passat depenien d'aquest castell. El gat va tenir la precaució d'informar-se sobre qui era aquest ogre i sabia fer. Va demanar parlar amb ell, dient que no havia volgut passar tan a la vora del seu castell sense tenir l'honor de saludar-lo. L'ogre el va rebre de forma més cortès que pot fer un ogre i el va invitar a descansar. «M'han assegurat», va dir el gat, «que vos teniu el do de convertir-vos en qualsevol classe d'animal, que podríeu, per exemple, transformar-vos en lleó o en elefant». «És cert», va respondre l'ogre bruscament, «i per demostrar-vos-ho, veureu com em converteixo en un lleó». El gat es va espantar tant en veure un lleó davant seu que d'un salt va pujar als canals de la coberta, no sense el risc a causa de les botes que de res servien per caminar per les teules. Una estona després, veient que l'ogre havia recuperat la seva forma primitiva, el gat va baixar i va confessar que mai havia tingut molta por. «A més, m'han assegurat», va dir el gat, «però no puc creure-ho, que vos també teniu el poder d'adquirir la forma dels més petits animalets. Per exemple, que podríeu convertir-vos en un ratolí, en una rata. Us confesso que això em sembla impossible». «Impossible?», va respondre l'ogre. I en aquell mateix moment que va dir això, es va transformar en una rata que es va posar a córrer pel pis. Tan sols veure-la, el gat s'hi va llançar i se la va menjar. Mentrestant, el rei, que va passar, va veure el bonic castell de l'ogre i va voler entrar. El gat, en sentir el soroll del carruatge que creuava el pont llevadís, va córrer davant i li va dir al rei: «Vostra majestat, sigui benvinguda al castell del senyor marquès de Carabàs». «Com? Senyor marquès?», va exclamar el rei. «Aquest castell també us pertany? No hi ha res més bonic que aquest pati i tots aquests edificis que l'envolten. Vegem l'interior, si us plau». El marquès va oferir la mà de la jove princesa i, seguint del rei, que anava primer. Van entrar en una gran sala on trobaven un magnífic dinar que l'ogre havia fet preparar pels seus amics que l'havien de venir a veure aquell mateix dia, els quals no havien gosat entrar, sabent que el rei estava allà. El rei, encantat amb les bones qualitats del senyor marquès de Carabàs, al igual que la seva filla, que ja n'estava bojament enamorada. Veient els valuosos béns que posseïa, li va dir, després d'haver begut 5 o 6 copes: «Només dependrà de vos, senyor marquès, que sigui el meu gendre». El marquès, fent grans reverències, va acceptar l'honor que li feu el rei i aquell mateix dia es va casar amb la princesa. El gat es va convertir en el gran senyor i ja no va córrer més darrere les rates, sinó era per divertir-se una estona. I vet aquí un gos i vet aquí un gat, que aquest conte ja s'ha acabat.